Quants de vosaltres podríeu dir quina és la diferència de temps que hi ha entre la construcció de les piràmides i la mort de Cleòpatra? Estem parlant de 50 anys, de 100 anys, de 200, de 300, de 500, de 1.000... Però tots vosaltres heu fet exàmens on us deien quan van ser les piràmides, quan va morir Cleòpatra. És rellevant la data de la mort de Cleòpatra o de les piràmides? Ho és, depèn de per què ho vulguis. El que segur que no és rellevant és si a tots vosaltres només us va servir per passar un examen. Penseu en el futur. Jo no vull ser alarmista, no abans ho parlàvem, però nois, el món està canviant a davant nostre. És evident que necessitem que la gent tingui pensament propi i pensament crític. En plan, yo decía, para que se quedara mejor aquí, los putos dedos de agua de aquí. Ens urgeix a replantejar el propòsit de l'educació i l'organització de l'aprenentatge. Un propòsit que hauria d'estar dirigit a desenvolupar competències per la vida, per poder vestir projectes vitals amb dignitat i amb sentit. No preparem per la selectivitat, no preparem pels exàmens, no preparem pel món del treball, per tant nosaltres no ensenyem matemàtiques. Utilitzem les matemàtiques per desenvolupar competències per la vida. Fixeu-vos que estem aprenent música al mateix temps que estem construint instruments. Jo crec que podeu aprendre a construir-ho. Tu creus que tot el professorat té la capacitat de fer això? Si no tens demanda social, ni tens demanda interna, que el profe ja diu que fem està bé, és molt difícil. Llavors, què us passarà? Que si poseu en mans coses d'aquestes, per exemple, d'aprenentatge competencial, us diu, bueno, però per què hem de fer això? Si ja ho fem bé. Bueno, però és que jo crec que hi ha una clau aquí, que parlava del propòsit, i els nens se'ns avorreixen. Si els nens venen amb fàstic a classe. Com us imaginaríeu una escola on vosaltres com a professionals i els infants, adolescents que teniu al vostre entorn volguéssiu anar-hi i trobéssiu que és l'espai de creixement que amb ells i a vosaltres us agrada? Com el dissenyaríeu? Com l'imaginaríeu?